Serà curteta, però he de dir que el Departament d'Empresa i Ocupació des de fa un temps està treballant bastant en noves línies d'aprenentatge, noves experiències, vaja, entre cometes s'han posat les piles bastant i estan treballant en fer nous projectes, noves maneres, treballant la formació informal, com per exemple els cafès es diuen? Speak and Coffee, que és una manera informal de trobar-se les persones que volen practicar l'anglès. I avui el que presentem és una formació d'autoaprenentatge, si no m'equivoco, sobre una cosa que els de la local potser no coneixeu, però que els de la Generalitat sí, que és l'Evalisa. L'Evalisa és una aplicació nova que costa, la veritat, a vegades costa d'entendre. Fins ara s'havien fet cursos presencials, jornades, s'han fet diferents tipus i ells han desenvolupat un vídeo que pensem que és força útil. La Laura, almenys l'escola va conèixer quan era tècnica de formació del Departament de Treball. Com sabeu, s'ha refós el Departament de Treball, ha inclòs una bona part en el Departament d'Empresa i Ocupació i ara continua fent feina al Departament d'Empresa i Ocupació i encarregant-se de projectes força interessants i alguns molt novedosos. Gràcies, Sílvia, per convidar-nos a escola. Bé, bon dia a tothom. Bona tarda ja, quasi bé, oi? Per començar, contextualitzaré una miqueta perquè entengueu una miqueta el nostre departament, el perfil del nostre personal. Qui són els destinataris de la feina que fem des de la unitat de formació? Nosaltres ens adrecem a 1.678 persones que són els nostres alumnes potencials. Aquí estem parlant de lo que és l'estructura del departament, no tenim en compte els organismes autònoms com l'Agència Catalana del Consum o com el SOC. I com veureu, en el nostre perfil del nostre personal treballa en àmbits d'actuació molt diferents. Ja ho veieu, comerç, turisme, indústria, telecomunicacions, com aquí tenim el company Josep, que ha intervingut, seguretat i salut en el treball. Això és conseqüència precisament doncs, de la fusió dels departaments d'innovació, universitats i empresa i el departament de treball. És a dir, que tenim un personal molt variat, amb unes necessitats formatives molt diferents i cada vegada doncs, tenim dificultats per poder respondre a les seves demandes. També el fet de ser un personal del diferent amb matèries tan diferent i a més el tenir-lo dispers pel territori dintre de Barcelona en diversos edificis fa que sigui molt difícil a vegades trobar sinergies i intercanvis de coneixement, que és el que seria molt interessant en tots els casos. Aleshores, com veieu, seria una miqueta aquest el perfil del nostre personal. I com es forma el personal de l'EMO? Doncs bàsicament, com la majoria de departaments, a través d'activitats del pla de formació propi, ja siguin l'oferta de cursos de la branca de bàsica i actualització, com la formació a mida. Aquestes dades que us aquí us queden reflectides estan extretes de la memòria del departament de l'any 2014. També ens formem amb l'oferta de cursos a l'escola i a més, i veureu que té bastanta importància, bastant de pes, a través de la inscripció del nostre personal a jornades, cursos i seminaris externs. No, que ens ajuda, aquest tipus de formació ens ajuda a respondre a les necessitats individuals i les necessitats de coneixement molt tècnic que, com us comentava, té el nostre personal. Aquest és un dels nostres grans hàndicaps, com us deia. No? Tenim personal que necessita uns coneixements molt concrets, molt tècnics, i de vegades doncs, ens demanen que muntem cursos per poques persones. Les inscripcions a formació externa ens donen resposta, però moltes vegades també ens demanen que muntem cursos per poquetes persones, no? 5 persones, 7 persones. Això a vegades és viable, però també hem de tenir en compte que hem de rentabilitzar els recursos i a vegades doncs, muntar un curs amb experts externs
per poquetes persones doncs no és fàcil pel cost que això té. Amb aquesta idea nosaltres doncs ens hem marcat uns reptes dintre la unitat de formació. Primer de tot, donar resposta a aquestes necessitats de formació i d'aprenentatge individuals i puntuals i concretes que a vegades no podem resoldre amb l'oferta de cursos que tenim al pla de formació. A més, volem aprofitar i compartir el coneixement que ja té el personal, ja sigui per la seva pròpia expertesa d'anys i anys treballant amb el mateix, com per l'aprenentatge que han adquirit a través de la formació contínua. I com a tercer gran repte, volem difondre recursos materials d'aprenentatge que hi ha online, però d'una forma curada, és a dir, fent-hi un filtre previ. I tots aquests reptes com els treballem? Doncs, bàsicament, estem fomentant des de la unitat de formació els grups de treball, que és una manera de treballar col·laborativament, que tenim una eina que tenim al departament. També ajudant a les persones doncs, a que hi hagin aquests intercanvis de coneixement a través de la gestió del coneixement. Que hi hagin potenciant també trobades informals d'aprenentatge, que és el que comentava la Sílvia, aquestes trobades que fem entre el personal que està fent cursos d'anglès, doncs es reuneixen un cop per setmana a l'hora de l'esmorzar i xerren en anglès de forma oral. No? I així complementem l'oferta de formació virtual en llengua anglesa. I realment hem començat fa poc, però realment està funcionant molt bé. I finalment, el que és objecte d'aquesta jornada, que serien els recursos d'aprenentatge i els videotutorials. Aquesta és la pàgina de recursos d'aprenentatge que tenim a la intranet del departament i que estem en continu creixement i modificació per tal de dotar-la del major nombre de recursos possible. En primer terme, tenim el que són les activitats que estan organitzades pel propi Departament d'Empresa i Ocupació. Aquí pengem les gravacions de les jornades i de les conferències que fem al propi departament i que el personal que no hi ha pogut assistir doncs, de forma diferit les pot visualitzar. Per exemple, ara aquesta setmana vam organitzar una jornada sobre la transparència, que ja sabeu que és un tema que està d'actualitat, i doncs avui mateix ja està penjada la gravació de la jornada per totes aquelles persones que no hi van poder assistir, ja sigui per disponibilitat, ja sigui perquè treballen fora del territori, doncs tenen aquí una jornada de 2 hores de duració, que és una longitud correcta, i que poden visualitzar tantes vegades com vulgui des del seu lloc de treball i que els dona unes pinzellades sobre les implicacions que té aquesta llei per tot el personal. A més també incloem tot l'apartat que seria de recursos que també tenen disponibles des d'altres departaments i organismes de la Generalitat, claríssimament un enllaç al canal YouTube de l'Escola d'Administració Pública, com ja sabeu, hi han penjades moltes jornades i tot el que es fa a l'escola. També com a recurs tots els actes que es fan al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada, que per la matèria també tenen molt d'interès, i algunes jornades que s'han fet a la Generalitat i que pel seu contingut hem pensat que podrien ser interessants. A més, doncs pengem també manuals d'ofimàtica que ens han fet arribar els nostres proveïdors i que tenim el permís per fer-los, per penjar-los, alguns articles que també ens han arribat i que els compartim, i recursos externs com per exemple doncs, el Cibernarium, Puntic, i ara segurament inclourem tot el que el Josep ha explicat, que jo crec que pot ser molt interessant també incloure-ho aquí com a recursos d'ofimàtica, perquè aquests vídeos o la signatura electrònica ja són temes que ens interessen a tots. A part d'això, us explicaré el que presentava la Sílvia també, que és l'apartat dels videotutorials. En aquest apartat, que podem enllaçar des de la pàgina de recursos d'aprenentatge, però que també té un enllaç directe des de la pàgina principal de la intranet, ens trobem el que són els videotutorials. Bàsicament els videotutorials són petites
píndoles formatives molt curtes on que funcionen molt bé per explicar serveis o per explicar un funcionament pas a pas d'una eina que tinguem o d'una aplicació corporativa. Estan gravats mitjançant una aplicació que en aquest cas la nostra que hem fet servir és l'Screencast, però existeixen moltes aplicacions gratuïtes per poder fer aquestes gravacions. Us ho ensenyo perquè veieu una miqueta de què estem parlant. En aquest cas, veureu, es tracta de l'equip de la intranet del departament ens va demanar que volien difondre la intranet entre el personal, no? Que precisament doncs, hi ha molta gent doncs, que la veu poc, la usa poc o la usa només puntualment, no? Per consultar el número de telèfon o potser per veure com ha de resoldre una incidència informàtica. I aleshores doncs, vam pensar de crear aquests vídeos curtets on expliquem de forma concreta diferents espais de la intranet. Aquest seria l'inicial, només us poso una miqueta, però perquè veieu. Hola a tothom, sóc la Laura de la Unitat de Formació. En aquest tutorial farem un repàs general dels continguts que podeu trobar a la intranet i dels serveis que l'eina ofereix. Comencem explicant que la intranet està pensada per ser el canal de comunicació principal i prioritari del departament. I a més, és una eina de treball per a tot el personal, a través de la qual es pot treballar en xarxa gràcies als grups de treball i es poden realitzar tràmits d'interès comú. Podeu accedir a tots els continguts a través de la pàgina principal. En la part superior trobeu un menú amb els desplegables dels 6 grans blocs temàtics. Doncs bàsicament la idea és poder fer servir aquesta eina per poder explicar, ja us dic, petites píndoles formatives, però de diferent temàtica. Vam començar per la intranet, hem tingut alguna experiència també algun personal del Cercat, per exemple, responsables de la Cercat, que també han explicat alguna funcionalitat nova del servei a través d'aquesta eina i les funcionalitats i les oportunitats són infinites. Vull dir, des de que una unitat presenti qui som i què fem, des d'una aplicació nova, com és el cas de la balisa electrònica, que ara us en parlaré, qualsevol objectiu pot ser vàlid amb aquesta tecnologia. Aleshores, per finalitzar, parlarem una miqueta d'un cas concret, que és el tema de la balisa electrònica. A finals de l'any passat vam rebre l'encàrrec, no només en el nostre departament, sinó tots els departaments de la Generalitat, de que havíem de formar el personal amb la balisa electrònica. Doncs, per fer-ho, vam organitzar unes sessions formatives de 30-40 minuts de duració on explicàvem de forma genèrica quin era el funcionament de l'e-balisa, com s'enviava una balisa electrònica, com se rebia, què calia fer, com es podia reenviar, etc. Òbviament, amb la varietat de personal que tenim repartit al territori, repartit per edificis, no tothom va poder assistir a aquestes jornades. Aleshores, per resoldre les necessitats de coneixement sobre balisa electrònica que hi van haver-hi a posterior de la celebració d'aquestes jornades i en els mesos que s'han anat passant des d'aleshores, doncs al nostre personal li oferim dues opcions. Per una part, tenim el que seria la gravació de la jornada, d'una de les jornades, que la tenim aquí, i que no només hi té accés al nostre personal, sinó que qualsevol persona que es pugui connectar a la nostra intranet hi pot tenir accés. És molt important tenir en compte, que també les hem apuntat abans. Aquesta frase d'aquí dalt marca una miqueta quan hem de fer servir balisa. Sempre que necessitem, com veieu aquí, constància fidedigna d'aquesta tramesa. Això, a la pràctica, què vol dir? Sempre que haguem de registrar, no exactament, però evidentment totes aquestes trameses es va poder visualitzar en directe a través de video streaming i a més es va gravar i després es va poder
es pot visualitzar per qui vulgui i quan vulgui. Fins i tot en el moment de la missió en video streaming en directe, vam tenir personal que està al territori, per exemple, dels serveis territorials de Tarragona, que el que va fer va ser reunir el personal interessat en una sala i mitjançant un projector doncs, emetre la jornada. D'aquesta manera doncs, van aconseguir arribar a moltes més persones que segurament per 30-40 minuts de duració no s'haguessin desplaçat fins a Barcelona. Vull dir, amb això realment vam aconseguir doncs, arribar a moltes més persones. A més, de tenir aquest recurs, doncs, les persones que volen necessiten més formació sobre Balisa o que han de començar a treballar-hi i que òbviament ja no tenen accés a la jornada, doncs tenim, com us comentava, els videotutorials. La persona responsable d'administració electrònica del nostre departament de seguida li va encantar aquesta eina i li va veure les possibilitats que tenia a l'hora de poder difondre la balisa electrònica, que és el que realment li interessa com a responsable d'administració electrònica del departament. Veureu com no només hi ha una píndola, sinó que n'hi ha diverses, perquè la tecnologia, l'aplicació de l'e-balisa requereix diferents funcionalitats, i en comptes de fer un vídeo llarg i sencer, que potser hagués sigut més farragós, doncs va fer petites píndoles, petits videotutorials, com veieu, el primer, què és i com accedim a e-balisa, què hem de fer quan rebem una e-balisa, què fem si rebem una e-balisa dirigida a nosaltres per equivocació, etc. I totes es poden visualitzar de forma independent, és a dir, que les persones, si només els interessa un apartat en concret, doncs ho poden visualitzar. I aquest és el cas, no? S'ha fet servir el mateix programari. Anem a crear les nostres balises. Cliquem aquí damunt de crear balissa i per seleccionar el destinatari, senzillament hem d'escriure alguna part del nom del destinatari i això sí, alguna part del nom del departament al qual està escrit aquest destinatari. Que és quelcom que realment ens apropa molt aquesta eina. La cerca a vegades costa una miqueta, però aquí la tenim. Molt bé. Escrivim l'assumpte. Finalment, comentar-vos, i per no extendre'm més, que nosaltres, el nostre interès, el nostre objectiu, és que l'apartat de recursos d'aprenentatge creixi de forma exponencial. Fins ara està creixent amb l'aportació que fem nosaltres mateixos. No? L'equip de formació, trobem cosetes i les anem penjant. Però la idea és que tots aquests recursos ens els faci arribar el propi personal, ja sigui per la pròpia autoformació que fa, com per l'assistència a vegades a jornades i a congressos on es facilita un material que és de molta qualitat i que realment es pot penjar en aquest espai. És per això que fa poc vam incloure aquest missatge en l'apartat dels recursos d'aprenentatge on demanem al personal que volem que participin com a dinamitzadors de continguts d'aprenentatge i que si ens volen ajudar a fer créixer aquesta pàgina, doncs necessitem la seva col·laboració. No? Si tenen recursos, doncs que ens els facin arribar. I el mateix us dic a vosaltres. Doncs com que ara hem engegat amb moltes ganes aquest projecte i no voldrem perdre pistonada, doncs us agrairem que qualsevol idea o qualsevol recurs que ens pugueu fer arribar i que creieu que pot ser útil per al nostre personal, doncs serà molt benvingut. Moltes gràcies. Gràcies, Laura. Ja veieu que...